I som aquí, com sabeu, doncs, perquè avui és el... Des de 1985 es commemora el Dia d'Europa. I aquesta Europa, que no ens escolta, i que roman immòbil davant d'aquesta persecució d'una minoria nacional, la catalana, doncs venim a dir alguna cosa a aquesta Europa dels Estats-Nació. La persecució d'una minoria nacional no és un afer intern, en aquest cas de l'Estat espanyol, senyora Úrsula von der Leyen. És una qüestió molt greu que afecta la credibilitat de la Unió Europea, la comissió de la qual vostè presideix. Europa, si vol ser creïble i fidel als seus principis fundacionals, no pot mirar cap a una altra banda, com ha estat fent i encara fa d'ençà de 2017. Europa, si és cert que es fonamenta en els valors democràtics, no pot tolerar que els seus estats membres vulnerin sistemàticament els drets fonamentals dels seus ciutadans. No pot tolerar que hi hagi exiliats a l'interior de les seves fronteres, ni represaliats i perseguits per milers, l'únic delicte dels quals és el de pertànyer a una minoria nacional dins l'Estat espanyol. Som aquí avui, 9 de maig, en el Dia d'Europa, per denunciar aquesta persecució de què és objecte la minoria nacional catalana per part de l'Estat espanyol. La darrera forma de la qual, de persecució, s'ha conegut ara fa 3 setmanes, l'espionatge il·legal perpetrat per estructures de l'Estat i que justifica en seu parlamentària la pròpia ministra de Defensa del Govern d'Espanya. Aquesta és la darrera il·legalitat coneguda, senyora von der Leyen. I davant d'això vostès no poden callar, no poden restar immòbils, perquè aquest immobilisme els fa còmplices d'aquest estat criminal. Avui aquí, a la plaça d'Europa de Lleida, denunciem aquesta persecució, diem que ja n'hi ha prou i exigim que la Unió Europea actuï i actuï en conseqüència. Les pràctiques il·legals i arbitràries de l'Estat espanyol s'han d'acabar. La ciutadania catalana, europea, doncs, té tot el dret del món a decidir el seu futur polític. Sàpiga que no pararem fins a aconseguir-ho per a entrar a formar part del concert de les nacions lliures del món. Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca Catalunya! Doncs aquí som per denunciar aquesta persecució de la minoria nacional catalana i comencem cantant Escolta Europa, 31. Escolta Europa, per teus fills, aquest teu poble amic. Gira els teus ulls a aquesta terra, que et facis obrir. Home de lluita i anheles, que s'hi espera el més de lluita.
des de música de Beethoven, com és el cas, que acabem de fer, fins a música més popular, com aquesta que cantarem ara i l'estrenem avui. A la base que, com que no hem tingut temps de fer un assaig, diguem que cantarem al damunt de la música que sonarà a través dels altaveus. És l'última de la llista, 95, Foc al Tribunal. Els que a través del grup de WhatsApp seguiu el repertori a cantar cada setmana, haureu vist que no hi era. Però l'hem hagut d'incloure d'urgència, atès que s'ha conegut aquesta tarda la nova resolució del TSJ, Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que dona 15 dies de termini al Govern de la Generalitat perquè implementi el 25% del castellà a les escoles del país. 15 dies de marge dona perquè es tiri endavant aquesta intromissió inadmissible en el nostre sistema educatiu. I hem cregut, per tant, doncs, que havíem de respondre-hi de manera immediata, i la millor manera de respondre-hi hem pensat que era aquesta, cantant aquesta nova cançó Foc al Tribunal, l'estrenem ara. El si vau venir a Sant Fruitós de Bages, allà ja la vau practicar, diguem, i avui ho farem fàcilment perquè sonarà a través de l'altaveu i escolti només que ens hi cantem al damunt. Sí? Els que... Val, doncs, dit això, veureu que és molt senzilla i alerta'm al final només en què el fot-li foc al tribunal es diu tres vegades. Fot-li foc al tribu, fot-li foc al tribu, fot-li foc al tribunal. D'acord? Som-hi! Pobles de tot coixina i joc de tu, que diu que s'envia part de la nostra tut. Potser la mestra pares i molt faran amb el matí, molt paco de cordonia, part de la nostra tut. Senyors de tan alta ciència, van creure que no s'hi val, se'ns acaba la paciència, fora i fora tu. Més petit que més per tu, d'una puja presumida, pares de la nostra tu. Mare de fer mestres, i mi poble arriba de matí, no ens arriba pas la vida, pares de la nostra tu. Senyors que tenen paciència, fan creure que tot s'hi val, se'ns acaba la paciència, fora i fora el tribunal. Thank you.
Para, para. No, no. Bueno, no, no és que m'hagi ofert, tenim la pistola al pit. Sí, bueno, pistola no, era metafòrica. Jo primer vaig dir, escolta, jo que, però si no tinc cap mèrit especial, jo, bueno, com tots, però, així, així ho vaig acceptar, com qualsevol de vosaltres que us ho haguessin dit, doncs per això. Jo em limitaria, una primera manera seria, amb això del que ha dit el Jaume, doncs dir amén, i ja està, ja ens entendríem tots. Però bé, fem una mica de... siguem una mica més... retem... homenatge no, perquè jo la veritat tampoc estic massa content amb això del Dia d'Europa, però bé, com a mínim situem. Efectivament, com ha dit ell, l'any 85 es va instaurar aquest Dia d'Europa. De fet, no ho va instaurar Europa com a continent, ho va instaurar el que llavors era la Comissió, la Comunitat Econòmica Europea, l'any 85, i ho va fer pensant amb una declaració que havia fet el Robert Schuman, el ministre d'Exteriors francès, l'any 50, el dia 9 de maig, només pensant en dos estats europeus, en França i Alemanya, que estàvem plantejant-se llavors de fer la comunitat del carbó i de l'acer. Vull dir que ni el 9 de maig de 1950, ni quan l'any 85, sembla que era Berlín, se va instaurar el Dia d'Europa, no era tota Europa, era una part d'Europa. I avui en dia continuem celebrant això. Després va passar la Comunitat Econòmica Europea, després va passar la Unió Europea, i ara ho continuem celebrant uns quants estats europeus. Però jo penso que el que s'hauria de fer és pensar en Europa. Jo penso que si tot això té sentit, si té algun sentit, que ja podem discutir, és perquè és un assaig per intentar anar cap a una comunitat, inclús jo m'atreveria a dir, de l'espècie humana, és a dir, de que tots estiguem en un projecte de llibertat, de solidaritat i de democràcia. Però estem molt lluny, això és evident, tant a nivell dels estats que celebrem el Dia d'Europa, com dels europeus que no la celebren, com de, no diguem ja, de la resta del món. Per tant, això n'hem de ser conscients. Aleshores, a dins d'Europa, què hem fet? Home, sí, s'ha progressat. Hi ha 27 estats que comparteixen almenys un projecte ideal, que moltes vegades no compleixen, ho tenim molt clar. Després també no hem d'oblidar el Consell d'Europa, que es va crear també l'any 50, que aquí ja són 47 estats europeus, dintre del qual s'ha creat una institució que és pionera a nivell mundial, que és el Tribunal Europeu dels Drets Humans, al qual li devem moltes alegries i esperem que n'hi devem encara bastantes més, en tot cas això, però continuem estant molt lluny d'on volem anar. Vull dir, això només és un projecte, i un projecte amb moltes mancances. A fora de la Unió Europea, ara estem assistint a la guerra, a la invasió de Rússia contra Ucraïna. Això és just l'oposat del que volia Schuman quan l'any 50, el dia 9 de maig, va proclamar aquesta idea d'anar a deixar. I estem veient com dos estats europeus, igual que nosaltres, estan en guerra entre ells i s'estan matant. Vam veure els anys 90 també Bòsnia i tota la guerra aquella, i la veritat és que Europa va fer un paper bastant galdós. Per tant, no tenim per què estar contents de dir el Dia d'Europa és un dia dels europeus i que els europeus han vençut no sé què. I a dins de la Unió Europea, doncs a dins de la Unió Europea tenim, com abans s'ha dit, els casos, per exemple, de Polònia i d'Hongria, que ens avergonyeixen, que ens avergonyeixen. I són, en principi, són companys nostres de viatge, diguem-ne, i en canvi estan prenent un camí que ens hauria de motivar, que hauria de justificar que la Unió Europea prengués mesures més dràstiques que les que està prenent. I ojo, també tenim altres moviments a tot arreu, inclòs Espanya, que posen en perill els objectius, perquè Europa no té sentit si no és democràtica, si no avança cap a la llibertat. Si fa el contrari, doncs hem de renegar això. I per últim o per primer, doncs què us he de dir? Doncs hi ha el cas de Catalunya, que el vivim en pròpia carn. Europa gira l'esquena a Catalunya
totalment. No els importem per a res. Tampoc ens hauria d'estranyar, perquè el 1714 va passar exactament el mateix. L'Europa va fer el mateix paper, i com a màxim, i ni això, fer un copet a l'esquena. En temps del Franco, i durant tots els 40 anys de dictadura, Europa no va fer res per nosaltres. Per tant, què podem esperar? El 9 de maig de 1950, quan Schuman va fer aquesta declaració, carai, ho tenia ben a prop, tenia al costat dos dictadures sagnants, Espanya i Portugal, que les tenia al costat. Ara, no validem, no. Schuman estava a França i tenia al Franco aquí i al Salazar a Portugal. I no van fer res. Per tant, lamentant-ho molt, m'agradaria ser més optimista, però no crec que puguem esperar res d'Europa. L'únic que podem fer, i el que us encoratjo a fer, és que lluitem pel projecte d'una Europa democràtica. Això, per això és el que lluito. Visca el projecte de l'Europa democràtica. Continuem i anem a fer una altra estrena. Que té relació amb això que parlàvem al començament, de l'última il·legalitat comesa per aquest estat criminal, que és les escoltes il·legals, escoltes i moltes més coses. No només escoltaven el que parlaven per telèfon aquestes 65 persones de moment reconegudes com a espiades, no només escoltaven el que deien per telèfon, sinó que tenien accés a tot el dispositiu mòbil i per tant absolutament a tot el que conté un mòbil avui dia, oi? Doncs, per aquest motiu hem pensat d'una vegada més reversionar la balada dels bons companys del Morricone i aquesta vegada l'hem titulat Catarró. La veiem. El Gonzalo Boye ha definit aquest afer, ja ho heu sentit, com la madre de totes les cloaques. I en sap una estona d'aquest tema. Em sembla que va ser un dia que estàvem a davant de la delegació del govern d'Espanya a Lleida, fent un tomb o alguna cosa per allà, que vam parlar justament aquell dia de que el Gonzalo Boye presentava un nou llibre que es deia així, Cloaques. I on descriu doncs, tot aquest món subterrani, tot aquest món il·legal, tot aquest món que serveix per a reprimir aquesta minoria nostra nacional. Doncs el Gonzalo en sap força d'aquest tema i ara davant d'aquesta nova situació, ni més ni menys que la defineix així, la madre de totes les cloaques, perquè el que de moment sabem és la punta de l'iceberg, oi? I tot el que hi ha per de sota, vés a saber qui sap si mai ho sabrem, però en tot cas segur que és enorme la quantitat de merda acumulada en aquest estat fallit en termes democràtics. Anem a seguir, i per a fallit en termes democràtics, aquesta estaca corcada fins a la medul·la, i ara, una vegada més, encantem la cançó per fer-la caure entre totes i tots, si estirem fort, ella caurà, l'estaca, som-hi, Lluís Llach. Número 9.
sisè. Tenim... L'avi... Ale! L'avi siset em parlava de bon matí al portal mentre el sol esperava i els carros veien passar. Siset, que no veus l'estaca a on estem tots lligats. Si no podem desfer-nos, mai no podrem caminar. Si estira, tot se n'acaurà, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada del seixar. Si ja l'estira, possible que tanqui aquí avui, perquè això no és com anar a la plaça Paeria, aquí hi ha molta més feina, començant per aquest entarimat, gràcies Xavier Biosca. Sí senyor, moltes gràcies. Gràcies també a la gent que ha fet els cartells, Carme Vidal i no sé si algú més, però... I la Rosita. Aquests cartells on es llegeix allò que reclamem, allò que exigim, allò que demanem a aquesta Europa que no ens escolte. Les lletres, perdó, me les deixava, les lletres, escolta Europa, el nostre lema al llarg d'aquests anys que està penjat aquí a l'entrada d'aquest segon passeig de ronda, que em sembla que això és obra de la Rosa Borrell. I del Jordi, també, el Jordi Alzina. Després també hem d'agrair moltíssim que aquest acte avui no hagi estat presidit per la bandera espanyola, que no sabem què li ha passat. Lo Covid. Deu ser a la tintoreria, que de tanta claveguera és bruta. Bé, doncs, em sembla que això també té alguna cosa a veure amb molta gent que és per aquí. En fi, no direm noms. Gent neta. No cal ni dir agraïment al Santi, i a l'equip de so, que sempre fa que soni això. Bé, i res més. Bé, res més. No sé si em deixo algun agraïment, però en qualsevol cas, gràcies a totes i a tots vosaltres per ser-hi sempre. I anem a cantar el Vull Ser Lliure,
que volem dedicar avui als partits polítics. Sí, sí, perquè ells no sé si volen ser lliures, però nosaltres sí, no? I els, abans de cantar el Vull ser lliure dedicat a ells, segur que sí que ho volen, els hi volem fer arribar aquesta frase del Joan Fuster, l'assagista i poeta de Sueca, el País Valencià, del qual se'n celebren aquest any els 100 anys del seu naixement. Per aquí hi ha gent que no m'escolta. Gràcies. És que la frase és molt bona. I diu això: o en recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Joan Fuster, un aplaudiment enorme. No podem aplaudir-lo a ell, evidentment, però sí a tota la gent que està fent tot el possible per recordar-lo en aquest centenari del seu naixement. I estaria bé que aquí a Lleida es fes alguna cosa al respecte. Entre altres, per exemple, que es portés aquesta obra que s'ha dissenyat a l'efecte i que va rondant per diferents poblacions, que combine el seu pensament, els seus escrits, la seva poesia, el seu assaig amb música. Això ho voldríem veure a Lleida. I, en fi, què he de dir? Aviam si s'animen els qui pertoca fer-ho possible. Moltes gràcies. Doncs, o en recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble, partits, afegim ara. Vull ser lliure, som-hi! Aquesta tercera concentració aquí a Plaça Europa en aquests darrers 4 anys. Ens veiem la setmana vinent a Plaça Baeria, a la gatada número 208. Seguim, persistim, sempre endavant, fins a la llibertat. Els Segadors.